Caral Tor, alcaldessa de Gisclareny, ha estat nomenada nova directora del Parc Natural Cadí-Moixeró en substitució de Jordi García Petit, l'anterior director ja jubilat. Caral Tor va néixer l'any 1987 i és llicenciada en Ciències Ambientals per la Universitat de Barcelona. També té el màster en formació del professorat i ostenta plaça de funcionària del cos de gestió de la Generalitat de Catalunya. Des del 2018 està vinculada al Parc Natural del Cadí-Moixeró, on ha estat primer tècnica d'ús públic i educació ambiental i, des del 2023, tècnica de conservació. També ha estat codirectora de Taiga, Natura dels Pirineus, SCO, empresa dedicada a seguiment de fauna, divulgació del patrimoni natural i educació ambiental, entre d'altres feines. L'any passat va ser escollida alcaldessa per la llista Gisclareny Acord Municipal, marca amb la qual es presentava Esquerra Republicana al poble. El juliol va entrar al Consell Comarcal del Berguedà com a consellera comarcal del grup d'Esquerra Republicana i és consellera adjunta a l'àrea de drets socials. Fons del Departament d'Acció Climàtica han confirmat el nomenament de Caral Tor com a nova directora després de superar el procés de selecció.